A la qual es va reconèixer el passat divendres 20 de maig els millors esportistes de la temporada en la tradicional Gala de l'Esport organitzada per l'Ajuntament. Clubs, esportistes, directius, entrenadors i famílies es van donar cita en aquest event. L'alcaldessa de la Quas, Elvira García Campos, i el regidor d'Esports, Fran Evangelista, van ser els encarregats d'inaugurar aquesta gala. Que l'esport quan s'unís a la cultura, en aquest cas en el castell de la Quas, pues la veritat és que el valor es multiplica infinitament. Estem així, a la Casa Pairal del Castell, i estem celebrant i anticipem ja aquesta felicitació de totes les persones i tots els col·lectius que el poble reconeix que són els seus herois, les seues heroïnes també, perquè al final són les que ens representen en aquest món de l'esport. Un valor immens que no és ni econòmic ni crematístic, sinó un valor de l'esforç i un valor en si mateix de lo que és el cultiu de la persona. El guardó especial ha estat enguany per a Anna Vieco en reconeixement a la seva dedicació a l'atletisme i principalment a l'Escola Municipal d'Atletisme i al Club d'Atletisme de la Quas, on porta més de 20 anys entrenant més de 3.000 joves atletes. Muchas gracias a todos. Como veis, no me lo esperaba. Me hubiese arreglado un poquito más. Y nada, que sepáis que para mí a la Quas es como un torrente, que os quiero por igual a todos. Y que muchas gracias por haberme acogido así en a la Quas. Muchas gracias. Pel que fa als guardons dels clubs, la Unió Esportiva La Quasi Walter va premiar els equips Juvenil A, entrenat per José Luis Barriga, i el Cadet B, entrenat per José Luis Beguer. El club de Kayak Polo va reconèixer el treball d'Isaac López Bueno. El club de Gimnàstica Rítmica va destacar l'esforç i dedicació de la xiqueta Rocío Oliver Navarro. El club d'Escacs va reconèixer la trajectòria de Roberto Jimeno Martos. El club de Pilota Ama va guardonar Juan Galán González. La Societat de Colombi Cultura va destacar els mèrits de Wenceslao Martínez García. I el Club de Pescadors Esportius de la Quas va reconèixer la trajectòria de Sebastián Ruiz Morant. Amiar va reconèixer l'esforç i superació de Rafael Morales Viso i el Club Ciclista de la Quas va elegir Maria Pilar Asens i Penya Roja pel seu esforç. El Club de Ball Esportiu va destacar una de les millors parelles a nivell autonòmic i nacional, José Ricardo Barbera Gutiérrez i Eva Juan Blesa. El Club de Bàsquet Vila de la Quas va destacar la trajectòria de Juan Graviel Ortega Tolosa i el Club d'Atletisme va premiar l'atleta Alicia Gil Martínez. L'Escola de Tenis va premiar la constància i ganes d'aprendre del jugador Pablo Martínez Benlloc. El Club Esportiu de Patinatge Arabès va destacar l'esforç i superació de Paula Sauquillo Gómez i el Club de Triatló Tricolpelat Fisiomar a la Quas va premiar David Cantero del Campo. El Club Endo va homenatjar Marta Méndez de Baets. El Club Esportiu G va atorgar el guardó a l'equip cadet masculí. El Club Futbol Sala Castell de la Quas va destacar l'equip cadet. I el Club Esportiu Karate va premiar Javier Lázaro Viñez. El Club de Natació València Masters va reconèixer la trajectòria d'Isabel Pérez García i el Club de Caçadors va premiar Juan Bautista Burguet Guerrero. I el Club de Petanca Castell de la Quas va homenatjar Urbano Mora Moreno per la seva generositat. Una emocionant gala amenitzada pel Club de Gimnàstica Rítmica de la Quas i per la parella formada per Julio García Serrano i Ana García Serrano del Club de Ball Esportiu de la Quas i que va donar inici a tota la programació organitzada amb motiu del mes de l'esport.